El retras en la reacció davant de l'incendi de Sogorb és la mostra palpable de les conseqüències negatives de retalls que el Consell ha aplicat en els mitjans de prevenció i extinció d'incendis. Tenim un conseller, el conseller Castellano, que sembla que estiga més preocupat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua que per la protecció i defensa dels nostres boscos.